A partir de les 6 del matí d'aquest dimecres i durant 24 hores, els treballadors dels dos polígons químics de Tarragona estan cridats a la vaga. La protesta afecta a més d'11.600 empleats. El 60% són de les empreses principals i el 40% restant d'empreses auxiliars com seguretat o neteja. Des de primera hora, diversos piquets informatius ocuparan les vies d'accés a aquestes empreses. El principal objectiu d'aquesta vaga és millorar les condicions de seguretat dels treballadors i les seves condicions de treball. Minimitzar, intentar o negociar unes millores en seguretat, que a tots ens afecta, estem a uns nivells europeus de seguretat, però entenem que tenen que millorar, intentar millorar-los, perquè al final hem tingut els últims 9 mesos 4 incidents, no? Amb 4 morts. El dia de vaga tindrà dos moments destacables. A les 11 del matí, una concentració davant les portes de l'empresa Iqoxe. I a les 7 de la tarda, amb la gran manifestació convocada per sindicats, associacions de veïns i entitats ecologistes, que arrencarà des de la plaça Imperial Tàrraco i enfilarà a la Rambla Nova per acabar al carrer Sant Francesc davant la delegació del govern. Els sindicats fan una crida als treballadors del sector perquè, més enllà d'assistir a la marxa, també facin l'aturada. Entenem que és el motiu o la causa que ha comportat aquesta convocatòria és prou important perquè la gent tingui consciència i, a banda de la manifestació que hi haurà per la tarda, que és d'àmbit més general amb la ciutadania i tot el conjunt de Tarragona, doncs els treballadors i treballadores dels sectors doncs, col·laborin d'alguna manera. Si no és a primera hora, doncs a mig matí o quan sigui. Amb motiu de la manifestació, l'Ajuntament de Tarragona ha organitzat una operativa especial pel trànsit de la ciutat. Des de 5:45 de la tarda fins a última hora del dia, els autobusos seran gratuïts i s'augmentaran les freqüències per minimitzar l'ús del vehicle privat. A banda, s'habilitarà un aparcament d'autocars a l'Avinguda Catalunya.